Hola, em dic Rafael Flors, treballo al Servei de Suport a l'Autonomia d'Astres des de l'any 2011 i treballo com a auxiliar educatiu en aquest servei. Llavors és un projecte dirigit a persones amb discapacitat intel·lectual i malaltia mental per donar-los suport a la presa de decisions en l'àmbit de la sexualitat. Aleshores, és un projecte de 3 anys, fins al 2023, per ara estem encara acabem de treballar amb la part més teòrica. La part més teòrica hi ha tota una part principal sobre el suport a la presa de decisions, que ja és un projecte que també ja es va començar amb altres entitats, i hi ha tota una primera part de formació sobre això, i un cop això està ben après, llavors es farà la formació sobre el suport a la presa de decisions en l'àmbit de la sexualitat. Era el juliol, vam fer una formació a persones de l'entitat sobre només el suport a la presa de decisions, sense entrar en el camp de la sexualitat. I primer ens vam formar nosaltres, a la gent de l'equip, i també alguna altra persona que està implicada, perquè formem a gent dels diferents serveis de l'entitat sobre aquesta metodologia, que seria el suport a la presa de decisions. En una següent fase, que seria de cara al setembre, cada servei o així triarà alguna persona de les que atenem per aplicar el que hem après sobre el suport a la presa de decisions, simplement en qualsevol tipus de decisió. Llavors, de cara al novembre es faria una altra formació, però ja aplicant-ho sobre el camp de la sexualitat. Al llarg dels anys hem anat canviant de model a l'hora de treballar, s'ha passat per diferents models, el caritatiu, després un més social, i cada cop ens estem acostant més al model dels drets humans, que és el que tots intentem anar cap aquí, que és el que fa que es respectin els drets també de les persones amb discapacitats a través de la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat. Llavors, la idea és aquesta, que respectin tots els drets, i com a drets tenen dret a tenir una vida sexual plena, plaent i respectant els seus desitjos.